Sí, sí, ja. Però el forat més ample. Sí, ja passo, ja. No la paris, que t'agradaré jo. Això. La botella la tens. S'ha d'anar apretant, no? No. Ara grava el Ramon, perquè si no, no és. Va, Manel, veu la moto, va. Mira't, que he fotut un trago llarg, No, però ja no hi sé. Mira. De rato i no li cas. Te canses. Prou. Bueno, te canses de mirar. Tens por que me l'acabi? Va, Este meu té... Ramon. Se't farà agre. Si tant de temps Clar. el tens a la bota, se't farà agre. Tio, Jo m'he ficat ahir, les terres ficats. passa-li la Montse, ja sé com veu la Montse, va. Vinga, va. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7... Oh, només hasta 7. Mira com li apreta el cul. Roig. Vale.